dins del mirall que es va trencar i trobo el teu rostre estimat. Et veig plorar, perquè el que vols no ho pots aconseguir. Per què no em dius a qui crides? És algun noi que no t'estima. Mai no em fas cas, mai no em fas cas. Quan es fa vespre i et passo a buscar. Era tard, ja no s'hi veia, el vent s'havia entaulat. T'abraçava amb els ulls closos, em semblava que el vent ens intentava separar. No perdis la fe, trobaràs aquell que busques i per fi coneixeràs l'amor. Jo recordaré com ploraves, les mentides que em deies, tot allò que et